benvinguts a aquesta sessió de l'assignatura edició de textos i avui la nostra convidada estrella és ni més ni menys que Lis Castro. Lis Castro serà coneguda per vosaltres segurament com a activista, és una molt constant tuitaire i ha donat molt a conèixer al món el cas català, sobretot al món internacional, al món anglosaxó, traduint textos, donant a conèixer, ha fet realment molt per donar a conèixer la situació de Catalunya, el procés català. I de retruc, la situació valenciana també. Llavors, això ho ha fet sense una infraestructura editorial de tipus tradicional. La setmana passada tenim així Bernat Ruiz Domènech. Llavors, Bernat ens parlava de la diferència, entre moltíssimes altres coses, en veritat ens va parlar de moltes coses, del fet que moltes vegades les editorials de tipus tradicional no sabien aprofitar el tipus de recursos que hi havia ara, moltes vegades recursos digitals. Doncs la Lis ens ha presentat així al costat alguns dels seus llibres, que són llibres autopublicats pel mètode de micromecenatge. Llavors, a banda d'això, Lis és també una dels experts mundials més importants en realització d'edició digital de textos i sobretot en el llenguatge EPUB, que és el llenguatge en què llegim llibres electrònics. Encara segueixen venent-se els teus manuals com EPUB Stage Report i altres, malgrat que tenen ja alguns anys. Se suposa que això té una caducitat molt ràpida, els manuals de formes digitals, i malgrat això els seus llibres són tan bons que segueixen venint-se. Llavors, us deixo ja amb la Lis, estic molt interessada a saber el que ens contarà, el que ens parlarà de diferents temes, sempre sota el paraigua d'elements de llibertat editorial. Molt bé, moltes gràcies. Jo us volia explicar una mica la meva història editorial, una mica això que us ha explicat la Rosana, perquè també és una progressió d'explorar en aquestes llibertats editorials i aprofitar de fer coses que tothom diria que són impossibles, que és el que tinc la tendència de fer. En part perquè crec que és molt important el fet d'explicar històries i el fet de poder explicar històries, perquè jo crec que és un dels fonaments de la democràcia. Si cadascú de nosaltres, encara que no tinguem molts diners o molta infraestructura o molt poder, podem explicar el món de la manera com nosaltres ho veiem i tenim les eines per fer-ho, malgrat no tenir els diners o el poder, doncs això per mi enforteix la democràcia, enforteix com a mi m'agradaria que fos la ciutat. Jo vaig començar, jo vaig venir a Barcelona, quan tenia 22 anys i no tenia gaires diners i vaig trobar una feina en una empresa d'informàtica, sí, que s'especialitzava en distribuir coses del Macintosh. Jo havia conegut el Macintosh als Estats Units, era l'any 87, era molt al principi de tot del Mac, i aquí a l'estat espanyol no hi havia gaire gent que entenia o que entenia del Mac. Hi havia 50.000 usuaris. I després de treballar en aquesta empresa, nosaltres també localitzàvem els programes.
Era abans, fins i tot, l'InDesign era el PageMaker, no sé si sabeu del PageMaker, però era un dels primers programes d'autoedició. I era tota una revolució en aquell moment, a finals dels anys 80, principis dels 90, que no necessitaves aquesta primera part de la revolució era no necessitar una gran màquina de linotip per fer un llibre. Una persona, qualsevol, podria agafar el PageMaker, l'antecedent de l'InDesign, i podria compaginar un llibre, sense necessitar ser un editorial. Llavors, la meva feina en aquella empresa era maquetar els llibres i coses que traduïem. Però llavors vaig començar a fer llibres sobre el Macintosh en castellà, perquè no hi havia un sol llibre a l'any 90 aproximadament sobre el Mac. I hi havia una necessitat. I clar, aquí és el principi del problema. Necessitant imprimir llibres i necessitant una infraestructura per poder pagar aquests llibres, això ho fa complicat. Però teníem, l'avantatge que teníem era que teníem eines que abans no teníem, que era l'autoedició. Podríem escriure el llibre, podíem traduir el llibre, podíem maquetar el llibre, però encara havíem de lluitar en la part de la impressió i la part de distribució, que són problemes molt greus també. Però almenys havíem avançat una mica. I nosaltres, en aquesta empresa on treballava, vam fer un llibre que es deia La Bíblia del Macintosh, l'any 91 o així, tenia 5.000 pàgines, perdona, 1.000 pàgines, ho veníem a 5.000 pessetes, que eren aproximadament 50 euros. Era un projecte molt gros, molt ambiciós, i vam intentar atacar el problema de la distribució i sobretot la distribució i el màrqueting, perquè era abans de xarxes, era abans de correu electrònic, no hi havia res. Doncs nosaltres fèiem un butlletí on explicàvem trucos sobre el Macintosh i anàvem enviant-lo directament a persones. Era una mica xarxa social però en paper. I va funcionar. Llavors, per mi tot això és important perquè estàvem intentant fer un llibre que les editorials tradicionals deien que no podien fer perquè era un projecte no comercial, era un projecte inviable. Intentar imprimir un llibre tan gran per un públic tan petit. Però això ens passarà una i altra vegada perquè cadascú de nosaltres té un projecte molt gran per un públic que podria ser petit. Vaig tornar, soc dels Estats Units, és per això que parlo així, aquest català meu propi. Vaig tornar allà i em van demanar de fer un llibre sobre HTML. I llavors jo vaig veure HTML com un altre pas en aquest camí de donar eines a la gent per explicar les seves històries sense haver de tenir molts diners o molta infraestructura. I ara podrien utilitzar l'HTML, que és un sistema bastant senzill d'etiquetar, no sé si esteu molt familiaritzats amb l'HTML, però és un sistema d'etiquetes que poses al voltant de les paraules per fer un document de text que es pugui llegir per qualsevol ordinador arreu del món i visualitzar la pàgina d'una manera estàndard, diguem-ne. I poder publicar-ho a l'abast de tot el món. I tot de sobte teníem el web, l'internet, que ens donava una altra eina que era no només fer un llibre en paper, sinó era posar una pàgina a l'abast de tothom. Llavors, arribar a un altre públic. I això és apropar-nos a la distribució més enllà dels distribuïdors de llibres, que és una cosa com molt limitada. I l'HTML, això ens aporta una manera d'arribar a molta gent, i llavors a poder fer una cosa que ens era molt difícil amb la Bíblia del Macintosh, que era identificar la gent a qui podria interessar aquest llibre que volíem fer i fer-los arribar amb ells, sense haver de gastar molts diners, sense haver de ser planeta. El 2010, Apple va treure l'iPad, el primer. I en l'iPad hi havia una aplicació que es deia iBox, i l'iBox utilitzava o acceptava llibres electrònics escrits amb aquest format d'EPUB. I EPUB està basat en HTML.
Per què? Perquè és aquest llenguatge universal que es podria llegir amb qualsevol dispositiu. És cert que hi ha problemes, hi ha diferències entre lectors de llibres electrònics, però l'EPUB és l'estàndard. De fet, el format que utilitza Amazon, que és el venedor més gran de llibres electrònics, també està basat en HTML, és molt semblant a l'EPUB. EPUB i el Mobi, que és el nom del format de Kindle, són cosins germans, no? I no és gaire diferent. I clar, què és el que passa quan fem el salt de l'internet a llibres electrònics? Llavors agafem, guanyem el prestigi del llibre, perquè hi havia una cosa que és una pàgina web, que és una cosa que sempre va canviant, no necessàriament és una col·lecció finita i definida d'informació escrita per una persona, una autoritat, com podria ser un llibre. I tu, si escrius un llibre i ho dius a la gent, dirà, oh, has fet un llibre, molt bé. Si escrius una pàgina web no és el mateix. Doncs un llibre electrònic és una manera de guanyar, no només tenint aquesta quantitat definida d'informació, però també que sigui un llibre amb tot el prestigi, tota l'autoritat que aquest concepte comporta. Però també porta moltes altres coses. Soluciona els problemes primer d'infraestructura, de cost d'impressió i també de distribució, perquè un dels grans problemes amb els llibres en paper és sempre fer-los arribar a la gent, perquè costa diners imprimir-los, el cost de la impressió el cost de la impressió fa que tu hagis de decidir amb una quantitat de llibres. Si vols distribuir el llibre en molts llocs has d'imprimir-ne molts. Si vols que un distribuïdor normal t'agafi el llibre, doncs has d'imprimir un miler, 500, molts. Prous per que vulgui dir que és una inversió considerable. Si és un llibre electrònic, el cost d'impressió és zero, bàsicament. El cost de fabricació no, però el cost d'impressió sí. I, a més, el lloc físic on és el llibre doncs ja no és un problema. Si tu crees el llibre i imprimeixes el llibre als Estats Units, doncs també el tens a València, el tens a Barcelona, el tens a França, el tens a l'Índia, és igual. I aquest concepte que de sobte el lloc no importa és molt important amb l'aspecte de distribució. I llavors, arribem a aquest lloc en què el llibre electrònic ens fa possible un tipus de llibres que abans no ho era. És a dir, nosaltres vam poder fer la Bíblia al Macintosh sabent que només hi havia 50.000 usuaris de Macintosh a l'estat espanyol, perquè teníem aquest plan de promoció guerrillera i dels butlletins i teníem una base de dades de gent, però en el moment en què tu saps que pots fer un llibre electrònic, la necessitat de conèixer el públic abans d'hora baixa bastant i també les necessitats d'infraestructura. No has de tenir milers i milers i milers d'euros per fer un projecte així. I això fa que possibilita llibres que abans no eren possibles. Llibres com, per exemple, aquests que us ensenyo aquí. Aquest llibre d'aquí, el WhatsApp with Catalonia, va néixer just en el moment en què jo estava fent molts llibres sobre llibres electrònics. De fet, comencem aquí, amb aquest. Aquest és un llibre del Matthew Tree, és un tio de Londres, que fa 30 anys o així que viu a Barcelona, i just després que havia fet aquest llibre d'EPUB que estava explicant a tothom que era molt important, que tu podries fer un llibre electrònic i no necessitaves permís de ningú, trobo la pàgina web del Matthew, no ho coneixia, i li vaig enviar una nota i dic, està molt bé que hagis penjat tots aquests assajos que has escrit en la teva pàgina web, però hauries de fer un llibre electrònic. I va dir, d'acord, ho faràs per mi? I dic, ok, val, i ho vaig fer. I jo només anava a fer el llibre electrònic, perquè era bastant senzill agafar els assajos que ell havia penjat i posar-los en un format en què ell podria distribuir-los o a Amazon o a Barnes & Noble o a qualsevol editorial electrònica. Però, per casualitat, alhora que ell
estava fent, que jo estava recollint aquests articles, que era idea meva, doncs resulta que ell estava parlant amb una editorial catalana per fer una versió en català d'aquest mateix llibre, d'aquesta mateixa col·lecció. I llavors un dia em diu, Lis, quan hi haurà la versió en paper? I dic, versió en paper? Jo no anava a fer una versió en paper. I diu, sí, perquè em van a fer la versió en paper, només, de fet, anaven a fer la versió en paper del llibre en català, doncs ell volia també en anglès. Llavors començo a mirar qüestions sobre impressió sota comanda, que també, és que tot arriba més o menys a l'hora, no? I dic, doncs això és possible, perquè llavors tenim un avenç en tota la tecnologia d'impressió i de sobte que abans, quan feia la Bibliografia Macintosh, havíem de fer molts llibres perquè sortís un preu raonable que podríem pagar per cada llibre i llavors que el projecte pogués tenir sentit econòmic, que ningú no hagués de o invertir molts diners o fer bancarrota, doncs ara hi ha impremtes que poden fer un sol llibre per un preu raonable. Jo puc imprimir aquest llibre a Londres per menys de 3 euros i fer-lo arribar a una llibreria. I això soluciona molts problemes, tot de sobte, això, la impressió sota comanda. Vol dir que jo no necessito tenir un magatzem, no necessito tenir els llibres en un lloc físic i canviar-los de lloc. No és que hagi... Perquè, clar, una vegada que imprimeixes llibres, 1.000 llibres, han de viure en algun lloc. Han de viure a Barcelona, han de viure a València, han de viure a Londres, el que sigui, no? I com els fas arribar als altres llocs? Però si tu pots imprimir els llibres directament en el lloc on ho has d'enviar, llavors has estalviat molts diners i has solucionat un problema. I la impressió sota comanda et facilita això. Llavors, ara mateix, si algú em demanés aquest llibre, jo podria anar al lloc web de Lightning Source, és on tinc el PDF allotjat d'aquest llibre, i puc dir, envia 10 còpies d'aquest llibre a la llibreria tal, al país qual. Llavors, ells ho enviarien a imprimir 10 exemplars i llavors ho farien. I és un preu que realment pot funcionar. I això també es coordina amb Amazon, que té el seu propi sistema d'impressió sota comanda. Llavors, pots penjar el PDF tant com a Lightning Source, que és el lloc on utilitzo jo normalment, perquè està vinculat a tota una sèrie de distribuïdores als Estats Units, doncs Amazon no volia treballar en aquells, així que ells tenen el seu propi sistema d'impressió sota comanda. Penges el PDF a Amazon i funciona exactament igual. Que una persona demana el llibre a Amazon, Amazon no el té al magatzem, ni tan sols. I no el demana a l'editorial, sinó el demana a la seva pròpia impremta. Imprimeix-me un exemplar del llibre del Matthew Tree. Llavors l'imprimeixen, l'envien al magatzem, del magatzem o a la llibreria o a la persona que ho ha demanat directament. Jo ho trobo brutal. I una de les coses més importants d'això és que l'editorial no ha de fer la inversió en el llibre abans de vendre'l. És a dir, abans que la persona vagi a la pàgina del llibre a Amazon i demana el llibre no existeix. I vol dir que l'editorial no l'ha pagat. Llavors, quan la persona compra el llibre, dona els diners a Amazon, una part d'aquests diners van a la impremta sota comanda i una part d'aquests diners van a l'editorial. I això, una altra vegada, ens possibilita llibres que abans eren absolutament impossibles. Jo, quan feia llibres d'informàtica a Barcelona, els feia sempre en castellà, perquè era molt difícil, molt difícil ja fer llibres sobre Macintosh en castellà, fer-los en català és que no podia, perquè no podia imprimir prous per tenir un preu assequible del llibre per fer-lo arribar a la gent, i els distribuïdors em miraven com si estigués boja, que més o menys sí que ho soc, però... Sempre es dorm i no puc despertar-lo. Bé, doncs l'altra cosa que passa amb el Matthew Tree és que coneix a tot Déu, perquè ha estat a la tele, fa moltes tertúlies i va començar a parlar amb gent que coneixia
que em van començar a demanar si jo podia ajudar-los a fer els seus llibres electrònics i donar-los consells i explicar com funcionava i tal. I és així com vaig començar a conèixer molta gent, molts periodistes, molts polítics involucrats en tota la lluita per la independència. I jo encara vivia als Estats Units, o havia tornat, quan van passar les eleccions el 2012. El novembre de 2012 és quan el Mas fa aquell anunci així de Moisès i perd molts diputats i tots els mitjans, no tots, però molts mitjans internacionals deien l'independentisme s'ha acabat tot el rotllo perquè han perdut i jo mirant-lo des de Massachusetts, escoltant-lo a la ràdio deia però és que no us sabeu el que està passant. I jo vaig tenir la idea de fer un llibre en anglès sobre Catalunya, perquè pensava que hi havia la necessitat. I el fet de que no necessitava molts diners per fer-ho, ni necessitava convèncer a cap editorial que m'ho publiqués, perquè això a vegades és el problema. Una persona qualsevol, que jo no soc ningú, porto una idea a una editorial i ells diuen no és comercial, o no ens interessa, o l'excusa que vulguis, no? O algú els diu no agafis el llibre sobre aquest tema. Doncs ja no cal el permís de ningú. Tu pots anar i fer un llibre, si vols. I jo, perquè pel Matthew, és cert que parlo molt a Twitter i parlava molt a Twitter sobre Catalunya ja en aquella època, havia conegut a molta gent. I llavors, tots els problemes per fer un llibre, és a dir, escriure, traduir, maquetar, imprimir, distribuir, doncs tenia els tres que no van costar gens. Escriure, doncs vaig demanar a diferents personalitats a Catalunya que m'escrivissin articles i ho han fet tots sense demanar una bestreta abans. És a dir, jo sí que els vaig pagar després de vendre el llibre, però abans no. Traduir-lo ho vaig traduir jo i maquetar-lo també, perquè tenia aquestes eines, l'InDesign, un editor de textos per fer l'EPUB, etc. I d'aquesta manera va poder existir aquest llibre, però jo volia que fes més que només existir, perquè quan fas un llibre, està molt bé fer el llibre, però després vols que la gent ho llegeixi, i és un altre gran problema. Com fas que la gent, primer, descobreixi el llibre, que estigui en una condició en què puguin agafar-lo, comprar-lo o que les hi donguis o que és igual, i sí, això. Sobretot aquestes dues coses. Han de descobrir-lo i han de comprar-lo o aconseguir-lo. I és molt difícil, perquè hi ha molts llibres, molts, centenars de milers. Jo crec que als Estats Units aquests dies s'estan editant més de 150.000 exemplars, títols nous cada any, perquè cadascú pot fer el seu propi. Llavors has de fer arribar el teu llibre davant de la gent i has de fer que l'obrin i que el llegeixin. És complicat. I llavors no només volia que el llibre existís, sinó que també el llegís la gent. Jo volia que la gent fora de Catalunya sapigués el que estava passant allà. I és aquí on vaig començar a investigar en tot el tema del micromecenatge. Perquè ja deia, jo no necessitava molts diners, però sí que necessitava que la gent ho descobrís. I com ho fas, això? Doncs amb les xarxes, que ja el 2013 començaven, més que començaven, però també amb una campanya de micromecenatge. I també tenia la idea, per què necessitava els diners? Doncs perquè, clar, si fas una campanya de micromecenatge has de tenir algun objectiu. Per què vols els diners? Els has d'explicar a la gent, no t'ho donen els diners, perquè sí. I si no els necessitava ni pels articles, ni per traduir, ni per maquetar, ni per imprimir, si anava a ser electrònic, doncs jo deia, jo vull que aquest llibre arribi a moltes biblioteques arreu del món. Aquest és l'objectiu que jo tenia, per poder compartir-lo, perquè quan la gent entrés en una biblioteca als Estats Units, poguessin trobar un llibre sobre Catalunya en anglès. Em sembla que la primera campanya que vaig fer a Abercrombie vaig demanar 10.000 euros. I vaig fer un vídeo molt cutre, davant de casa meva, als Estats Units, que jo tenia una... Es veu que tothom als Estats Units tenim banderes americanes. Jo no la vaig posar originàriament, s'ha de dir que ja existia a la casa quan la vam comprar, però també teníem
una estelada, i llavors vaig fer un vídeo allà per explicar aquest projecte. Clar, perquè part de tota la campanya de micromecenatge és explicar aquest llibre i per què la gent s'hauria d'interessar i tal. I per què t'haurien de donar 25 euros o 30 euros per fer el teu projecte. I bé, doncs, i molta gent va contribuir perquè perquè pensaven que era interessant que hi hagués aquesta informació sobre Catalunya accessible a un públic estranger. Era bastant al principi, no sé què esteu posant, bastant al principi de tot el procés, en què, clar, tot el tema català encara realment no havia sortit tant als mitjans internacionals. El micromecenatge està molt bé perquè, clar, malgrat el fet que és molt més fàcil fer llibres ara i és molt menys costós del que era fa 10 anys i no cal tots els costos d'impressió ni de distribució i tal, però sí que has de pagar els autors i els traductors normalment, si no ho estàs fent tu. Però també he trobat un problema amb el micromecenatge, que és que tot l'esforç va amb un projecte, per exemple, aquests 10.000 euros que vaig demanar per una data concreta i ho vaig aconseguir. Vaig fer el llibre, vaig enviar el llibre a moltíssimes biblioteques i a molta gent, però una vegada que s'havia aconseguit els diners i fer el llibre i enviar-lo, llavors s'acaba la relació entre la comunitat que t'ha donat suport i que ha compartit el projecte amb tots els seus amics i tal, i no es manté aquesta relació. I llavors, fa un parell d'anys, vaig descobrir una cosa que crec que la Rosana us ha explicat potser la setmana passada o l'altra, que és el Patreon, que és un nou sistema de micromecenatge que jo trobo molt, molt interessant. Micromecenatge continu, que en lloc de ser un projecte concret, doncs és un espai on un creador de qualsevol mena pot anar a compartir els seus continguts a canvi d'una subscripció, una mena de donació contínua, un mes rere l'altre. I pot ser una quantitat petitíssima de diners. Poden ser 1 euro, 2 euros al mes. Però clar, si tens l'èxit, la sort de replegar una quantitat considerable de gent que et dona suport, això et pot finançar no només un sol projecte, sinó tota una obra artística. I per mi, jo crec que això és un altre pas en reprendre el poder d'explicar les nostres històries. Perquè si no hem d'estar contínuament demanant diners amb projectes concrets, sinó que podrem tenir una relació més contínua, més permanent amb la gent que ens dona suport, doncs a més ens poden donar més que diners. És a dir, els diners estan molt bé, però quan comparteixen els nostres projectes o quan ens donen comentaris o suggeriments o preguntes, doncs això també és molt important. I això ens pot ajudar als creadors a fer obres més interessants. I jo també penso en músics i penso en gent que fa vídeos o gent que fa programes d'opinió o gent que fa dibuixos o fotografies. Vull dir, a mi m'agrada molt el model de Patreon perquè permet aquesta relació que crec una altra vegada que pot ser una manera d'enfortir la societat i la democràcia en si. Perquè quan més informació i més art i més opinió i divulgació que tenim, jo crec que millor. I llavors, estava comentant a la Rosana l'altre dia que jo estic muntant, que per mi és la progressió natural de tot això que he fet, doncs estic muntant una plataforma de micromecenatge continu, però aquí, als Països Catalans, és a l'internet, però serà en català, en castellà i en anglès. Es diu L'aixeta. Encara no funciona, perquè obres, no? Encara no funciona, però aquesta setmana estem acabant de polir
tots els diferents detalls, i esperem que aquesta setmana, si no aquesta setmana, doncs a principis de la setmana que ve, doncs obrirem els primers creadors. Tenim un llistat dels pioners, alguna gent famosa i alguna gent no tan famosa, per començar-lo. Perquè si fem una gran campanya i diem veniu a l'Aixeta i no hi ha ningú, doncs la gent vindrà i dirà és una bona idea però no hi ha ningú i se n'aniran. Però si comencem amb aquesta fase beta, amb uns creadors que comencin a fer les seves pàgines, comencen a penjar els seus continguts i entenen la idea, i llavors d'aquí unes quantes setmanes ells demanen la seva gent, els seus seguidors ja de les seves xarxes, de venir i mirar les coses, i espero que no només miraran les seves coses sinó les dels altres primers, doncs començarem a fer rodar aquest sistema. Llavors la idea és anar convidant a més gent al llarg del final d'aquest any i al gener fer aquesta gran festa d'inauguració. Esteu tots convidats. I què més us puc explicar? Una de les altres coses... us explico una mica les coses que he portat, que tinc... Jo faig molt en anglès, perquè soc americana i puc, i perquè és una de les coses que jo faig bé, parlar en anglès. És una cosa senzilla, però... I també que jo sempre he volgut intentar explicar què és Catalunya, per què és important a la meva família, als meus amics, ho faig en anglès, i llavors s'extén una mica més enllà. Però també he fet coses amb... Aquest llibre es diu Molts granets de sorra, muchos pequeños granos de arena, i va ser un projecte molt col·laboratiu, també un híbrid entre edició i activisme, perquè va començar a finals del 2014, just havíem fet el 9N, però no havia passat gaire cosa. Ens havien dit que anava a tenir vinculació política, però no en va tenir gaire, i la gent estava bastant depre. I deia, però és que ara mateix hem de mirar enrere una mica, veure totes les coses que ja hem fet i llavors agafar forces per continuar endavant. Llavors el llibre és una col·lecció de totes les coses bastant boges que hem fet per intentar guanyar la independència. Espelmes i murals i festes vàries i coses a internet i vídeos i tot. És tota una col·lecció. I està feta amb fotografies de molta gent, de 170 persones. Va ser un projecte molt gran que em va costar... Jo pensava que anava a fer-ho en un parell de mesos, com havia fet el WhatsApp with Catalonia, però clar, és molt diferent fer 35 assajos que 200 pàgines amb... Em sembla que hi ha 500 fotografies. I només mantenir la base de dades era brutal. Però la idea era que una altra vegada intentar explicar Catalunya a fora per animar la gent a fer activisme, a entendre que totes aquestes petites coses que s'il·lustren en aquest llibre han portat el seu granet de sorra en tota aquesta lluita i que les coses que fem cadascú de nosaltres individualment realment importen, perquè una cosa porta a una altra, que fa una espurna, que fa una altra, i no necessites ser la persona important o la persona amb diners o la persona elegida o la persona que sigui, podria ser la persona que després de la feina un dia vas al bar i dius per què no fem un LipTub? I això va passar a Vic. I llavors fan el LipTub amb més participants en la història fins a aquell moment i ho fan amb tots els diferents grups i colles i organitzacions de Vic i llavors tenia més, no sé quants milions de visualitzacions va tenir a YouTube
I això perquè una gent després de la feina va anar a prendre unes cerveses i es va córrer a fer això. O allò de les espelmes, també va ser... Passen moltes de les històries que conto comencen en un bar, amb una cervesa, i diuen aquest any doncs, hem de fer alguna cosa per l'11, què hauríem de fer? Les torxes? No, fem una estelada amb espelmes. Això va ser a Verges. Jo crec que el 2009, molt abans. I a partir d'aquella estelada d'espelmes, doncs ja s'han encès tants milers d'espelmes, en totes formes, amb colors, i pots pensar, és igual, les espelmes, això per què ha servit? Però la meva teoria és que cada cosa porta una altra cosa que ens va portar com a mínim a l'1 d'octubre. I clar, ara estem en un moment més complicat, potser. Sembla que és més o menys el que us volia explicar. Aquest és el llibre més recent que he fet. L'1 d'octubre, el 6, em sembla, em va trucar d'una editorial de veritat, Pòrtic, que és part de Planeta, em sembla, i em van demanar de fer un llibre sobre l'1 d'octubre en 10 dies, en català. Jo no havia fet mai un llibre per una editorial d'aquí, tampoc no havia fet mai cap llibre en català, tampoc un llibre en 10 dies, que és brutal, perquè ells volien ser els primers. I va ser molt divertit fer-ho, perquè, clar, no sabíem ningú què anava a passar després de l'1, i llavors per mi tenir una feina d'anar trucant a tots els diferents llocs i parlar amb gent i saber què és el que realment havia passat amb tots els diferents col·legis durant el llarg del dia, doncs va ser molt interessant. Però només van voler publicar-ho en català. I quan vam negociar els drets, jo vaig dir, jo us dono els drets en català i feu la distribució, em semblava molt bé, perquè la veritat és que jo soc millor fent llibres que no pas venent-los, distribuint-los, és complicat. Però en el moment de fer el contracte entenia que jo volia guardar els drets de l'anglès, del castellà i d'altres idiomes per si volia fer-ho, perquè jo puc fer llibres, i em van dir, val, d'acord. Així que fa un parell potser un mes que vaig fer la versió en castellà també. Es pot comprar a Amazon i es pot comprar en paper i en electrònic. I no m'ha costat res de més. De fet, vaig demanar a un amic que em fes la traducció i d'aquesta manera hi ha una altra eina per explicar el que va passar. No sé què més anava a parlar. Això, he parlat del micromecenatge, de l'HTML, de la possibilitat de fer llibres que abans no es podria haver fet, perquè abans no hi havia. Ara mateix hi ha molt pocs llibres sobre Catalunya en anglès, hi ha molt pocs en castellà, hi ha escassos exemples. I la gent, jo conec un tio que va fer un llibre per una editorial sobre Catalunya en castellà i em va dir que l'editorial mateixa havia matat el llibre després de demanar-li. És molt fort. Llavors jo sempre penso que és molt important que hi hagi coses... Jo, perquè crec en la independència de Catalunya, doncs jo crec que és important explicar-ho a fora, i més enllà del català. I llavors poder utilitzar aquestes eines que ens permeten fer llibres sense gaires recursos, doncs jo ho trobo molt important. Ja està. No sé si teniu preguntes. Hi ha llibres que voldríeu que existissin o històries que penseu que s'han d'explicar, que no s'expliquen? Hi ha llibres que voldríeu fer? Quins llibres t'agradaria fer? O que algú fes? No, és per d'això, la gravació. Ok.
que sí, els que tu has dit del tema català, però en castellà estaria bé, perquè en català està passant el contrari, que ara, jo què sé, a mi m'envien llibres i tinc com 20 llibres sobre el procés i ja crec que frega la banalització. Saben que van a vendre ara les cartes dels fills dels presos polítics, les cartes dels familiars dels presos. No sé fins a quin punt frega el voler que la gent ho conega i voler vendre. I jo crec que en castellà com l'objectiu de que la gent conega el que passa a Catalunya. Però a Catalunya crec que s'està fent al revés, que és per vendre. I és un poc en aquest aspecte. Bueno, jo crec que hi ha cert interès en els llibres sobre el procés a Catalunya. Hi ha molta gent que vol saber què va passar l'1 d'octubre, què és el que està sofrint els presos. Vull dir, és cert que les editorials volen vendre els llibres. Vull dir, els que em van demanar el llibre a mi és que volien tenir el primer per poder vendre el millor. No tant per... Bueno, potser a més d'explicar el que havia passat l'1 d'octubre, no? No estic, per exemple, ara, les memòries de Jordi Cuixart, me sembla perfecte. Però l'altre dia Columna publica un llibre que era la primera novel·la de la Revolució Catalana de l'1 d'octubre des de dins. I era una història d'amor entre un jove d'Arrany i una guàrdia civil. A veure, fins a quin punt una faixa atractiva te fa vendre. Però que clar, ja és fer servir el 1 d'octubre per a tot. I no... i està lleig. Ja. Vull dir, hi ha llibres que aporten i altres que no. Clar, bueno, jo no he llegit igual, és una novel·la bona, vés a saber. No, jo conec 2 o 3 projectes que volen fer pel·lícules sobre l'1 d'octubre i tendeixen a tenir trames com aquest. En part perquè és la manera d'explicar una història. Necessites un relat, necessites a vegades la mort i això. Bueno, potser hi ha moltes maneres d'explicar una història i segurament estan intentant aprofitar el moment, no? Però pot ser també que intentar arribar-hi des de diferents punts de vista atrau a diferents persones. Jo crec que sobre el tema del castellà jo crec que és molt important i crec que una altra vegada és un d'aquests moments en què les editorials tradicionals no volen fer-ho. No ho fan. És que hi ha no sé quants llibres sobre el procés hi ha en castellà, però poquíssims. D'una banda diuen que no es venen i d'altra banda no els fan. I jo no sé quina és la veritat. La veritat, vull dir, per mi he intentat vendre els meus en castellà i és cert que s'han venut poc, molt menys que en català o en anglès. I no sé si és que hi ha un desinterès, si hi ha una antipatia, si és... no m'interessa, no ho sé. Però crec que és necessari. Sí, però és això. Si tu fas per vendre però no hi ha lectors, per exemple, Jaume Cabré s'ha llegit més en rus que en castellà. Sí. Per què? És cert. I clar, bueno, una de les coses que ens donen aquesta possibilitat de fer llibres qualsevol persona és que no hem de seguir les directrius de cap editorial. És a dir, part del problema amb els llibres en castellà sobre processos, sobre Catalunya, d'autors catalans, és que les editorials miren molt, i és difícil vendre llibres en general, i és difícil guanyar-se la vida fent llibres. Llavors, si ells també perceben aquest desinterès amb autors catalans o sobre el procés català, doncs tenen menys interès en fer-ho ells. Però això no vol dir que sigui impossible. És a dir, aquests editorials són els mateixos que no volien fer llibres sobre el Macintosh l'any 90, però sí que hi havia un mercat. Llavors, el truco és trobar el mercat. És utilitzar les xarxes, utilitzar el màrqueting de la manera que sigui, el Facebook, l'Instagram, o fer una explicació que utilitza l'amor, vés a saber. No sé quina és l'estratègia, però jo estic segura que hi ha prou gent que parla en castellà que valdria la pena un llibre sobre el procés en castellà. Jo crec que podria funcionar.
I si no ho fan és perquè volen vendre molts. És el mateix, vull dir, les grans editorials venen més llibres de policíaques i misteris i jo què sé, que volen vendre coses comercials. Però una altra vegada, això no treu que hi hagi un mercat petit que un altre podria aprofitar, que és el que jo trobo interessant amb el moment en què estem ara entre les eines que tenim d'InDesign i de llibres electrònics i etc., la facilitat que ens dona els llibres electrònics, el fet que puguis fer la impressió sota comanda, tot això combinat, que realment hi ha un cost molt baix, llavors, si algú veu l'oportunitat, doncs la pot aprofitar. Vinga, penseu-vos més preguntes. Jo, mentrestant, aprofitaré per preguntar a la Lis. I el mercat en anglès? Com han anat els teus llibres en el mercat en anglès? És un mercat molt gran. On s'han venut més els teus llibres en versió anglesa? En Nord-Amèrica, parlant relativament, òbviament, Nord-Amèrica és un enorme mercat, Gran Bretanya és més reduït. S'han venut llibres en Àsia, per exemple, en Austràlia. Com ha estat la venda internacional? On hi ha hagut més demanda o més interès? Sobretot als Estats Units i a Anglaterra, tampoc és un gran best-seller, no es venen molts llibres sobre Catalunya. El del WhatsApp de Catalunya crec que s'han venut uns 6.500, que és molt per aquí, però no és molt per allà. I clar, part del problema és que hi ha poca gent que s'interessa pels problemes de la gent a un altre lloc. I no sé quants llibres compreu vosaltres sobre la política a Califòrnia o la política de França, que està aquí al costat. Jo no, però segur que existeixen. És difícil interessar-se pels problemes dels altres. Jo crec que és molt... I és una mica això perquè vaig fer aquest llibre amb aquest sentit d'activisme, no tant independència, sinó activisme en general, aquestes petites coses que se sumen i tal. I és una cosa que jo crec que és una cosa que hem de tenir en compte, com interessem els altres en els nostres problemes. Doncs han de poder identificar-s'hi d'alguna manera, han de poder veure alguna cosa que els hi afecta a ells. I llavors, hi ha molta gent que passa per Barcelona, molta gent que visita, molts turistes i tal, i llavors sí que es ven al WhatsApp de Catalunya els llibres a les llibreries que estan hi ha una a la Sagrada Família, una al Parc Güell, hi ha una a la Pedrera, i es venen allà. Els turistes passen per allà i diuen veig moltes estelades, moltes banderes aquestes rares que no sé què són, què és el que està passant. Llavors sí que compren el llibre allà. Però no és que comprin excessivament el llibre als Estats Units o a Gran Bretanya. Hi ha molt menys, i a Austràlia menys encara. Està lluny. I tenen les seves coses que han de fer. És un gran repte. I clar, jo sempre he dit i pensat que jo no he fet aquests llibres perquè ningú ens ajudi a fer-nos independents. Jo no crec que ningú ens ajudarà mai. Però està bé que la gent entengui el que està passant. Està bé que entenguin més enllà del que reben els mitjans internacionals, que realment és tan rudimentari, és tan bàsic. I jo he parlat amb el fet d'haver fet aquests llibres, doncs em truquen sovint quan hi ha alguna gran manifestació o tal, doncs em truquen de CNN, del BBC, i surto en els programes i em fan cada pregunta, però del més, primer, tergiversada, i segon, sense gaire fonament. Sempre estan parlant de crisis, sempre volen entrevistar alguna família on un és unionista i l'altre és independentista. I dic, però no és així, és que no entenen. I llavors, clar, per mi fer llibres que realment expliquen la realitat del que està passant és important. I el fet de poder fer això, doncs a mi em fa gràcia. El que havia fet abans era
Jo no he portat cap dels meus llibres d'informàtica, però el que feia abans era explicar com fer això, com fer el codi en si, quines etiquetes fer servir perquè el llibre sortís de la manera que tu vols, tant amb l'iPad com amb el Kindle, com en un lector qualsevol, que és molt important també, perquè si vols publicar un llibre de manera professional, doncs necessites que el llibre quedi bé. Has de fer una taula de continguts, has de fer un índex, has de fer que l'índex sigui picable, que la gent pugui... I tot això no és tan senzill com hauria de ser. El InDesign ara té unes eines de convertir un llibre compaginat en un llibre electrònic, però ho he fet ara amb aquest d'aquí, que sempre has d'afegir coses i sempre has d'anar corregint. En aquest llibre vaig fer una cosa, els del Pòrtic, doncs els hi vaig suggerir de posar codis QR dins el llibre perquè la gent pogués veure imatges i vídeos del que havia passat en cada lloc. Perquè el llibre el que fa és, va minut a minut, no cada minut, però molts minuts, és una cronologia del dia. Llavors parla del que va passar a Sant Iscle de Vallalta, que és el lloc on jugaven a dominó, i parlen de, jo què sé, les càrregues a la nostra llar, a Sabadell i tal. Jo pensava que seria interessant que la gent pogués veure. I vaig suggerir d'introduir els codis QR, em van dir no, que no hi ha espai, no hi ha temps, i per la versió en castellà vaig dir, jo vaig a fer-ho. I quan estava compaginant el llibre, doncs InDesign no volia acceptar, no ho havia fet bé la compaginació i el format dels enllaços, i vaig haver d'entrar i mirar-ho perquè sortís bé, tant a la versió impresa com a la versió electrònica. Perquè, clar, un llibre electrònic ho pots llegir amb un iPad, i llavors tu, amb el teu dit, pots picar un enllaç, o pots llegir-ho amb un Kindle. Un Kindle, un dels que, diguem-ne, els més normalets, doncs tu pots picar un enllaç però no et porta un navegador. És per això que pensava que era necessari tenir un QR, i llavors pots agafar el mòbil a sobre del llibre electrònic o sobre el llibre en paper per veure aquesta altra informació sobre el que està parlant el llibre. Això és un altre avantatge dels llibres electrònics, és que pots fer moltes més coses del que pots fer amb un llibre en paper. Pues posa el mòbil damunt d'un Kindle i també captar el codi QR. Sí. Fantàstic. Ho he provat. Sí, així pots tenir... Clar, un Kindle és només text, no? Imatges, però no són vídeos. Llavors, d'aquesta manera pots fer que el llibre tingui aquest vessant audiovisual, més o menys interactiu. Jo recordo que farà uns 5 anys, 4, 5, 6 anys, tu eres una de les persones que contribuïen regularment o que conversaven regularment amb el hashtag en Twitter de e-production. Sí, E-R-D-C-T-N. Era terrible aquell hashtag, jo no el vaig inventar, però era e-production sense els vocals. Això és, sí. Llavors, volia preguntar-te, has seguit en contacte amb aquest grup? Cap a on veus tu que s'encamina l'edició electrònica? Doncs primer heu de saber que jo estic aquí per aquell hashtag, justament, perquè és així com ens vam conèixer. Ens vam conèixer a Twitter. Realment havíem entrat en contacte primer l'any 2011, quan jo estava recent entrada a Twitter, amb el hashtag sense senyal, que va ser quan ens van treure la visió de totes les cadenes i ràdios de la Corporació Catalana de Ràdio i Televisió al País Valencià. Llavors va haver-hi una gran protesta. Llavors tu em vas contactar i em vas dir tens també aquests espais on donar a conèixer
això jo vaig pensar, aquesta persona, que amable, de proporcionar-me sense el més mínim interès aquesta informació. I després ens vam recontactar a través de producció. Llavors, com veus aquesta vaig entrar a Twitter. comunitat? Clar, jo vaig entrar a Twitter el 2010, crec que va ser, per aprendre sobre llibres electrònics, perquè no hi havia gaire informació sobre com fer el còdic. És a dir, jo coneixia HTML molt bé, i CSS, però no hi havia informació publicada, oficial, intel·ligible. Sí que n'hi havia, però era els documents del World Wide Web del Consortium, el W3C, és que són impossibles d'entendre, són terribles. I clar, van molt bé per EPUB, però no explicaven com quedaria el còdic una vegada que ho utilitzessis amb un lector digital. I és molt diferent del que ells diuen que hauria de passar i el que realment passa. Molt diferent. I clar, hi havia molta gent que ja estaven fent llibres i tota aquesta gent es vaig trobar a Twitter amb aquest hashtag eProduction, sense vocals, excepte la primera. I per mi, quan estava fent el llibre d'EPUB, entre el setembre i el març, aproximadament, uns 6 mesos, jo anava a Twitter només per això, i era una comunitat de gent que feia preguntes i contestaven. Llavors jo, una vegada que anava aprenent què és el que funcionava i què és el que no funcionava, doncs jo compartia i jo contestava preguntes. I era una comunitat, encara ho és, crec, de gent que s'ajudava mútuament. I també jo vaig començar a fer un blog de tips i de trucos i consells i coses que podries fer. Em recordo un que era sobre com formatejar poesia en un llibre electrònic, és complicat. I tenia aquest blog i anava compartint el blog amb el Twitter i tal. I llavors vaig intentar un primer experiment amb micromecenatge, que era demanar que la gent se subscrivís en aquest blog. El blog estava totalment en obert. Podries llegir totes les entrades, tots els posts que volguessis sense pagar. I la gent se subscrivia. Jo al·lucinava, perquè la gent sempre diu és que la gent no paga contingut, la gent no vol, no és generosa, que són tots pirates. I no és veritat, perquè jo tenia un blog totalment en obert i la gent em pagava igualment. I l'única cosa que afegia de benefici pels subscriptors era que jo els enviava els articles per correu electrònic, però estaven sempre allà. I això em recorda que hi havia una cosa que us volia comentar, que és per què és tan difícil comprar un llibre electrònic en aquest país i vendre un llibre electrònic en aquest país. Els editorials no el volen, no els interessa. Per què? I per què sempre diuen és que els espanyols són tots picarescos, això, que si tenim la possibilitat de fotre el veí, doncs ho farem. Jo no crec en això, no m'ho crec, i no ha estat la meva experiència mai. Jo no veig la gent robant pel carrer, i jo crec que els editorials utilitzen la pirateria com una excusa per no vendre llibres electrònics. I no volen vendre llibres electrònics perquè les marges són diferents que els llibres amb tapa dura i els llibres rústics, i perquè jo crec que tenen por. I és cert que alguna gent pirateja llibres, evidentment, però també és cert que molta gent en vol comprar per la comoditat, per la facilitat de llegir-los. Tot això he hagut de portar tota una maleta per portar-vos aquests llibres en paper, pesen, és un rotllo, has de decidir quin llibre portaràs, perquè no pots portar-los tots. Mentrestant, els llibres electrònics a mi m'encanten, jo sempre llegeixo, aquest és el meu lector preferit, el mòbil. Tinc un Kindle també, però sobretot llegeixo al mòbil, llibres sencers. És lleuger, sempre el tinc a mi, em va superbé. Però per comprar un llibre electrònic d'aquí, doncs no sempre hi ha, no sempre existeixen. I jo parlo amb editorials i pregunto per què no, i diuen no es venen. Bueno,
no sé si han anat a intentar comprar un llibre electrònic recentment. Si ho compres a Amazon, genial, cap problema, no? Però si intentes comprar-lo a la Casa del Llibre o a, no sé quins són els llocs aquí, a qualsevol que utilitzi Libranda, és un rotllo, és un rotllo. Has de descarregar coses especials, has d'entrar amb una contrasenya i no sé què, i després no pots canviar-lo de lloc. Jo, amb el bo del Kindle, puc llegir-lo aquí, puc llegir-lo al Kindle, se'n recorda on estic, puc copiar-lo d'un lloc a l'altre. I llavors, jo crec que si... I llavors, després hi ha el tema, el que estava buscant aquí eren tots les xifres que havia comentat. Aquí. Doncs, a més, la Federació de Gremis Editors d'Espanya diu que els llibres electrònics només són un 5% del mercat. Però això ve d'una enquesta que fan a totes les editorials associades, que són uns 727, però només responen un 40%. I, clar, quins són els que responen i quins no? Doncs les grans editorials responen, però els independents no. I són les independents que venen més llibres electrònics. A més, la gent com jo, a mi no em van preguntar, doncs jo vaig vendre uns quants de llibres electrònics, però ells no ho saben. Resulta que, llavors, Libranda també pregunta a la seva gent i ells diuen un 11%. Després, Bookwire, que representa 350 editorials, diuen un 40%, de creixement, en comparació amb el 11% que deia Libranda i un 1,6% que deia la Federació de Gremis. I, clar, jo crec que a més, ells només parlen dels llibres venuts a l'estat espanyol, no parlen de llibres venuts en castellà, per exemple, als Estats Units o a altres llocs on es parla molt castellà. Però bueno, tot això per mi és un peix que es mossega la cua, perquè si dius jo no venc llibres electrònics perquè no es venen, doncs com vols canviar això? Si no estàs promocionant els llibres electrònics, si no estàs facilitant a la gent que els compri, si els hi fas fer tantes coses complicades, la meva mare no podria mai comprar un llibre electrònic aquí, és molt intel·ligent, però amb els aparells potser no tant. I clar, doncs jo crec que hi ha molta feina per fer en aquesta àrea també. Llavors, el tema de la comunitat al voltant d'e-production, doncs encara hi ha molta gent a Twitter que en parla. Jo encara conec la gent amb qui compartíem informació. De fet, al principi, quan vaig començar a parlar molt sobre Catalunya i menys sobre llibres electrònics, de tant en quant els demanava disculpes. L'11 de setembre de 2012, jo encara vivia a Massachusetts i vaig pensar, doncs jo traduiré tota la manifestació, perquè deia, la gent anirà allà i explicaran coses i ningú no sabrà el que estan dient. Doncs jo pensava, jo tinc molts seguidors en anglès, doncs jo agafaré tots els tuits en català sobre Alemanya i els traduiré en anglès i llavors la meva gent els llegirà. I sí, més o menys. Però també pensava, tota aquesta gent és de llibres electrònics, són editorials, no són activistes que sigui, no? I llavors demanava perdó i sempre em deien, no passa res, és interessant, vull dir, està bé que ens expliquis el que està passant. Jo soc de Quebec i nosaltres hem passat això, o jo vaig estar a Barcelona i llavors això també em va obrir una mica la idea de que realment la gent sí que podien tenir interès en el que estava passant. No us animeu a preguntar ara? Xavi. Parlant ara de l'interès, com va sorgir i quan el teu interès? Els meus besavis eren d'Andalusia i van emigrar a Hawaii el 1907 i només parlaven castellà. I jo no els vaig arribar a conèixer, els besavis, però els meus avis també parlaven castellà i jo em dic Castro, és meu, no és de cap marit ni res. I jo sempre tenia ganes d'aprendre castellà. Jo quan era petita, els altres volien ser bombers o presidents o metges o que sigui, jo volia aprendre castellà, és una mica irònic perquè el meu castellà no vol sentir-lo, bueno, puc parlar-ho. Per parlar amb els meus avis, doncs vaig estudiar castellà a la universitat i hi havia una classe de català a Califòrnia,
fet, em sembla que era part d'un programa de la Generalitat d'intentar fomentar l'aprenentatge de català a l'estranger. I ho vaig fer. Era un any en què jo feia això, castellà a les 10, feia català a les 11 i feia francès a les 12. Així que tenia al cap una mica de molts idiomes alhora, però per mi ajudava a tenir-ho tot clar, perquè aprenent-los tots junts, jo ja parlava castellà, però el català i el francès no, doncs m'obligava a diferenciar-los, a veure les coses que tenien en comú i també les coses que eren diferents. El fet de que nació, no? És que és el mateix, i llavors aprens. I llavors, això va ser l'any 85, soc molt gran, i el 86, per casualitat, em vaig trobar a Perpinyà davant d'un local amb senyeres i dic, què és això, que estrany. I entro i em van explicar sobre la Universitat Catalana d'Estiu. I vaig pensar, això seria molt interessant, i no podia anar aquell any, no sé si ja havia passat o no tenia diners o temps o alguna cosa, però vaig decidir anar-hi l'any següent. I aquella experiència a la Universitat Catalana d'Estiu va ser l'any 86, jo tenia 21 anys, parlava molt poc català, el que havia après en un semestre i sabent el castellà i el francès, va ser brutal, perquè vaig anar allà i com a jove americana no sabia exactament qui era i allà tothom sabia qui era. Tothom tenia un concepte de pertanyença, de nació, d'identitat, que pensava que era molt interessant. I vaig pensar, doncs jo vull tornar, jo vull viure allà un temps. I a més, alhora, això és molt història meva, però m'interessava molt tot el tema de bilingüisme. I tenia molta curiositat pel fet de saber dos idiomes i quan la gent decidia parlar un o l'altre, no entenia per què. Els monolingües, jo que ho era abans, no entenem. Pensem en l'idioma com allò que diuen només és per comunicar-se. Mentida, no és per explicar una cosa, sinó pots triar un idioma i la tria mateixa canvia el que estàs dient. Bé, vosaltres ho sabeu, això. Però jo no ho sabia. Llavors, jo a la universitat anava estudiant sociolingüisme i vaig tenir la gran sort d'estar en una universitat on hi havia una professora de sociolingüisme que s'especialitzava en català, per una d'aquestes grans casualitats de la meva vida, i llavors jo vaig fer una tesi sobre això i llavors vaig decidir venir a viure. I vaig trobar una feina en l'empresa que distribuïa el Macintosh a Espanya, el primer. I així vaig començar a fer tot l'altre. Te va vindre tot una miqueta molt, no? Exacte. Bé, si teniu preguntes després sempre em podeu enviar un missatge a Twitter o per la Rosana. Que una de les grans coses de Twitter, jo soc molt tuitaire, m'agrada molt. I m'agrada molt perquè la gent és molt accessible. No només jo, sinó molta gent. Vull dir, jo he anat coneixent a moltíssima gent a Twitter a base d'enviar-los missatges i preguntant coses, i moltes vegades contesten. I clar, això, on no pots fer això? I preguntar gent que d'altra manera, que tenen un punt de vista interessant i privilegiat i especial i molt sovint em contesten. I això, jo ara soc una mica famosa a Catalunya, enlloc més, l'avantatge de fer llibres sobre llibres electrònics és que ningú no em coneixia de cara. Jo sí que tinc una mica de nom com a escriptora de llibres d'informàtica, però la gent no em reconeixia.
Però ara la gent em reconeix una mica perquè he sortit a la tele i tal. Però abans no, abans era encara continuo sent una persona normal, és el que estic intentant dir. I la gent em responia a Twitter. I és que hi ha molt sentit de compartir, de conversar. És cert que també hi ha molt troll i molt odi, però hi ha molt més de l'altre, que a mi m'agrada molt. I és molt possible arribar a connectar amb gent que tenen interessos en comú. I clar, a base de... Una de les coses de Twitter que per mi ha estat la base de les meves interaccions allà, ho vaig aprendre d'un tio que es diu Tim O'Reilly, que és el fundador d'O'Reilly, dels llibres d'informàtica d'O'Reilly, que són llibres de còdic, però ell també fa moltes altres coses, és un geni, és molt bona persona. I ell sempre diu, has de donar més del que treus, has de contribuir a alguna cosa. I jo el que contribuïa a Twitter durant molt de temps eren les meves traduccions. Jo traduïa de tot. Jo he traduït discursos sencers dels presidents o de gent que parlava sobre alguna cosa, he traduït això, manifestacions, ha estat la meva manera de contribuir una mica a que hi hagi informació i per això m'he trobat útil. Heu preguntat tot el que pensàveu preguntar? Segur? Doncs deixareu descansar la Liz, que ha fet un viatge relativament tranquil. Jo tenia una mica de por per tot allò que haurien deixat les tempestes en la via única. És que em van dir que el cap de setmana algú em va dir que havia parat a Vinaròs durant una hora, un mes, que estava tot, hi havia molta aigua i tot inundat. Sí, em preocupava també. Un dels regidors de València, Josep Pegretzi, tuitejava des del tren València-Barcelona i dia, estem 9 hores. I en les 9 hores no ens han donat ni de menjar ni de beure. Sí, he vist fotos de l'Euromed amb gent de peu i això, no aquesta vegada, sinó altres vegades. Jo sempre penso, tenia una hora i una mica més d'una hora d'extra, però tampoc no gaire, però ha anat bé, he tingut sort. Molt bé, doncs això, sí que us convido que si teniu preguntes o si voleu, tant que tingui a veure amb llibres electrònics o activisme o amb coses als Estats Units o el que vulgueu, doncs a mi m'agrada molt, doncs, això, tornar a donar. @Liz_Castro. Sí, amb Z. Vale. Molt bé, doncs una cosa que no hem fet ha estat aplaudir-li. Gràcies a vosaltres.